Joan Puigcercós i Joan Ridao ja caminen junts cap al futur. En canvi, n'hi ha que estan ancorats en el passat. En canvi, metàfora, Metàfores a banda, Puigcercós i Ridao han segellat un pacte, lluitar plegats per la direcció d'Esquerra en el combat obert amb els partidaris de Josep Lluís Carod Rovira de cara al Congrés del 14 i 15 de juny. Ridao ha acceptat l'oferta d'optar a la secretaria general. Puigcercós creu que aporta seguretat. Les persones que el coneixen saben que és una persona que té fixa un rumb, que el segueix, que és treballadora, que escolta tothom, que es pot entendre. Crec que un partit gran necessita persones al capdavant que es puguin entendre amb les altres persones. Ridao considera que el repte és gran, que calen moltes coses, més atenció al territori i als càrrecs institucionals, més ordre, seriositat, un full de ruta i molta capacitat d'entesa. La gent em demana, i si modestament puc fer aquesta aportació, doncs ho faré, que jo incorpori a la futura direcció del partit un valor no només de renovació, però sobretot un valor també de diàleg, de consens, de buscar el màxim d'integració i per tant de no exclusió en el futur del partit. Amb les referències històriques del president Macià com a taló de fons, Ridao afirma que és en els moments difícils com els que viu Esquerra i com els que va viure Macià quan t'has de comprometre. Aclarit el tiquet Puigcercós-Ridao, la gran incògnita ara és saber qui encapçalarà la candidatura afí a Josep Lluís Carod Rovira. Miquel Moreno, TV3.